Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Paco Polit, vaig néixer en València el 6 d'octubre de 1986 i la meva professió és periodista esportiu. Molt bé, Paco, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Com molt bé has dit, eres periodista esportiu, ja són uns quants anys de trajectòria, sobretot seguint el València, però diguem que has tocat tots els palos, també el futbol de base, entre altres coses. Sí, sí que és de veres, Francesc. Jo crec que a la fi la professió ha d'adaptar-se, tractar de estar un poquet en la ona que en aquest temps es requereix. Jo en el seu moment, en 2004, quan estava encara estudiant en la facultat, les meves primeres experiències varen ser fent cobertura del València Club de Futbol, després de aquest famós doblet que jo vaig tindre la sort de viure com a aficionat, com a abonat del València, immediatament després vaig començar a participar en tertúlies, a tindre la possibilitat de parlar en una emissora que ja no existeix a dia d'avui, que és LP Radio, LP.radio, i de fet al poquet temps vaig començar com tot el món, fent de meritori, sempre com a becari i tractant de tocar tots els pals. Vaig ser tècnic de so, vaig ser productor, ajudant, locutor, substitut d'estiu en altres programes, i poquet a poquet me vaig encarrilar a la meua passió, que eren els esports. I sí que és de veres que hem rodat i hem gaudit de la fortuna i de l'avantatge de tocar, jo crec que pals molt diversos, perquè el futbol és molt més que només parlar del València o del Levante de primera divisió. I de fet, avui en dia, un dels meus projectes més personals és de fet el futbol base, al front d'un periòdic que va néixer fa 5 anys i un programa de ràdio que va néixer 5 anys, que es diu Esport Base, i que m'he donat moltíssimes alegries molt sovint, i jo crec que a diari. De fet, podríem relacionar també aquest projecte personal teu actual amb el que seria, diguem, com te comences tu a relacionar amb l'esport, no? Perquè jo tinc entès que tu, diguem, el futbol el mames des de casa per l'afició també de la família. Sí, sí que és de veres que, a més, jo vaig néixer en el... Bueno, vaig néixer en... Sempre dic el mateix, en Mislata, en l'Hospital Militar, però jo sóc del Cabanyal Malvarrosa. Jo sempre he estat ahí en eixes dos vessants, en eixe, no vaig a dir conflicte, però sí que pique molt sa entre els habitants i els nascuts en el Cabanyal i en la Malvarrosa. I, de fet, és un lloc en el que també eixa rivalitat esportiva està molt present en els aficionats del Llevant Unió Esportiva i també aficionats del València Club de Futbol. I jo, de fet, vaig tindre la sort de néixer en una família en la que hi havia aficionats tant del València com del Llevant. Mon pare era entrenador de futbol, va ser un dels primers entrenadors que va traure's el nivell 3 d'entrenador, entrenador nacional, així en la comunitat valenciana, i el fet de que mon pare estiguera sempre els caps de setmana rodant per camps, camps de terra, òbviament, no els camps moderns d'ara mateix. Jo l'acompanyava sempre, jo anava sempre al seu costat, estava en la banqueta, estava en la banda, gaudint dels partits, sempre als vestuaris, àrbitres, delegats, presidents. Jo crec que aquest ambient, jo vaig créixer enmig d'aquest ambient, i per això el futbol tracta sempre de no només gaudir de l'esport, sinó també de o
honrar un esport que des de dins sempre jo crec que falta un poquet de comprensió des de fora, des de la part de l'aficionat, des de la vessant de l'afició, per al patiment dels professionals del futbol, el treball que li dediquen a la seva tasca. I sí, sí que és de veres que jo mai m'havia imaginat que acabaria com a periodista esportiu quan era xicotet. Sí que m'agrada molt el futbol i tots els tipus d'esports, però per exemple, a mi m'agradava moltíssim el cinema o la televisió, i quan vaig començar la carrera de comunicació audiovisual en la Universitat de València, a mi m'hauria agradat ser guionista de televisió o de cinema, però a la fi, sempre com se diu, no, la sang tira molt, i vaig acabar fent lo que de veres m'agrada, que és el periodisme esportiu. De tota manera, sobre cinema sí que has escrit coses que se poden trobar per ahí perfectament, sobretot no sé si en estiu és quan pots a voltes escriure un poc sobre este tema. Sí, sí, un poquet més, no? Quan tenim un poquet més de temps. A mi m'agrada moltíssim el cinema, veure pel·lícules a casa, al cinema precisament, que jo crec que és una activitat que enguany tot el món té un poquet ahí apartada, no?, per la situació de la pandèmia, però jo, no sé, la sensació que de gaudir d'una pel·lícula en la foscor de la sala, en el so, tremolant tota la sala, és una sensació indescriptible. A mi sempre m'ha agradat moltíssim el cinema. He escrit moltíssim al voltant de pel·lícules, crítiques, festivals, també opinions, i sí que és de veres, no? Sempre ha sigut una vessant més, en el meu cas, més d'entreteniment. No ho he fet mai per professió, però sí que és de veres que he tingut la sort de col·laborar en un parell de mitjans especialitzats en cinema, però a la fi jo crec que n'hi ha que tractar de barrejar sempre les aficions, i jo tinc la fortuna de que m'agrada moltíssim el que faig a nivell de periodisme esportiu, però sempre parlar de cinema, televisió, videojocs, sèries, que ara està molt de moda, jo crec que també està molt bé per a descomprimir un poquet i per a no estar sempre parlant de lo mateix. Que tu saps, Francesc, que sempre és una crítica que se fa al periodisme esportiu. No, és que sempre esteu parlant de futbol. Bueno, també tenim altres inquietuds. Efectivament. Tornem a esta imatge que ens podem fer des de casa, no? De tu de nano ahí, de la maneta de ton pare, en estos camps de futbol regionals, suposo que serien els anys 90 per edat, bàsicament. Finals del 80, principis dels 90, en eixa època mon pare era entrenador d'equips en molta solera, com va ser el Catarroja, el Gimnàstico, que està bueno, que estava fins a la seva desaparició en 2002 en la zona de Malilla, el Torre Llevant, després el Llevant Amateur. I sí, jo crec que aquesta afició, no, per a un xiquet que en aquesta etapa jo tenia pues, 5, 6, 7 anys darrere de mon pare, sempre carregat per ell o de la maneta o sempre en alguna persona de futbol veient els partits, jo crec que això deixa sempre una impronta en el teu cervell que és impossible, no? Oblidar-te d'aixes memòries, d'aixes vivències, i ja te condiciona també el creixement per a després i la manera de veure l'esport també. Mm-hmm. També és veritat, no, que en el cas de ton pare n'hi ha una història ahí que és la del futbol femení, no, dels, no sé si dir-li inicis de l'esport. Sí, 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 jo crec que està molt bé reivindicar no només la seva figura, òbviament molt important per a mi, per a la nostra família, sinó també la figura de pioners, com varen ser en el seu moment Berna Molina, que va ser el primer entrenador de la selecció valenciana de futbol, Mercina Peris, la filla del benvolgut Vicent Peris, gerent del València, que va faltar en l'any 72 i que va ser la primera dona en fer un gol en l'estadi de Mestalla, o, per exemple, Pepe Ibáñez, una figura clàssica del centre de València, a l'hostaleria, va ser directiu de la federació, era el propietari de la taverna Bascatxé, que està en el carrer Antic Regne de València, i va faltar fa 3-4 mesos, i entre els quatre i un parell de persones més ajudant a les xiquetes, així anava a començar el futbol femení en la ciutat de València. No és el primer cas de futbol femení que n'hi ha hagut en la nostra comunitat, però sí que és de veres que aquestes pioneres, xiquetes de 17, 17, 18 anys, no tenien lloc per a jugar, i mon pare, Berna, Pepe, Mercina, sempre varen ser els encarregats un poquet
d'unir a totes les xiquetes, anar-se'n a la vora del riu, a camps de terra, per a començar els entrenaments, organitzar un poquet tota la situació i transformar un esport que era absolutament amateur i molt esporàdic en un moviment que 30 anys després, jo crec que ara mateix estem gaudint dels fruits de tot el treball importantíssim que varen fer aquelles pioneres i també, en el cas de lo que m'has preguntat, incloent la figura de mon pare, sí. És curiós, no, això que comentes del moment en què estem vivint ara, encara que en el cas concret del Manxa Club de Futbol doncs sabem que les dues últimes temporades s'ha fet una important neteja, o l'última temporada. Però clar, o sigui, és curiós, no, perquè jo, diguem, a nivell internacional, quan parlen gent sobre temes de gènere i comenten el cas dels futbolistes, sobretot a nivell de cobertura mediàtica que reben, així en València, i dic València perquè és només en València, hem arribat a tindre fins i tot alguns de cromos. Sí, és una iniciativa d'una de les empreses privades que està apostant molt fort pel futbol femení i l'esport femení, però sí que és de veres, hi ha hagut reclamacions clàssiques, tradicionals, de molta gent també dient que, bueno, que ni tant un àlbum de cromos, no?, tradicionals, dels stickers famosos, mai hi ha hagut cap iniciativa pareguda, i jo crec que ja era hora, no?, que empreses importants com les encarregades de fer els àlbums de cromos o Teika, en este cas, que és la que està apostant molt fort per l'esport femení, donen eixe pas endavant per a tractar de fer eixes apostes, principalment perquè només reflecteixen una realitat. Jo crec que ja tardàvem a nivell professional, a nivell periodístic, a nivell de repercussió, en tindre eixa igualtat que les dones han estat reclamant i demanant des de fa moltíssim temps, i jo crec que el tema dels àlbums de cromos, al igual que la repercussió de l'esport femení en informatius, en televisió, en ràdio, jo crec que està incrementant-se, i això indubtablement és una molt bona notícia. Parlem-nos d'aquest naixement de la, no sé si dir-li secció femenina, de la Federació de Futbol, perquè, diguem, el cas de les pioneres, el cas de Merchina en aquell partit que feren de presentació en un taronja, etc., això sí que ha sigut més o menys cobert i més o menys és accessible, però aquest naixement dels primers clubs, no sé si era el Publiesport el primer que va eixir o simplement fon el que va tindre més èxit, aquesta història és menys coneguda. Sí, el Publiesport, el Sant Vicente, que va ser la Genesis a la sede de X3 com el Levante Esportiva, també la situació del Col·legi Alemany, que passat els anys va transformar-se en el València femení. Estem parlant dels anys 91-92, principalment en eixe Col·legi Sant Vicente, que va ser un dels primers equips que va tindre eixe potencial, en el mateix temps que parlaves del Publiesport, que va ser després el Levante Unió Esportiva, un equip que va ser el primer en consolidar la seva secció, i de fet en el cas del Llevant la primera meitat dels anys 90 va ser l'autèntic dominador de les competicions femenines, no només en la comunitat sinó també en tot l'estat espanyol. Va ser campió de la Superliga, jo me'n recordo en Antonio Descalzo, que era el seu entrenador també, i una plantilla repleta de jugadores en moltíssim talent. De fet, enguany moltes d'eixes primeres jugadores estan en llocs de responsabilitat, com a entrenadores, com a coordinadores, no sé, estic pensant en Cuca Fandos, Teresa Aurí, n'hi ha moltíssimes, és que no vull oblidar-me ninguna, i eixe lloc que tenen elles en la història del futbol femení en la nostra comunitat i en la nostra ciutat, en València, jo crec que també ha de reivindicar-se sovint, perquè sense el treball que elles van fer per a consolidar el projecte de l'esport femení, seria impossible de veres pensar en la situació d'enguany en lligues, moltíssimes lligues de futbol base femení, la competició en primera Iberdrola amb un València, un Llevant, un Llevant que té un equip molt potent també, un Vila-Real que ja està en la segona divisió, que és la Reto Iberdrola, ha pujat
enguany equips com la Unió Esportiva Aldaia, com el Joventut Almassora. Jo crec que tot això, sense el treball de fa 25-30 anys, seria absolutament inviable. I sí que és de veres que jo crec que n'hi ha, Francesc, un molt bon llibre a escriure al voltant precisament d'aixòs inicis, no? Del futbol femení en la ciutat de València, perquè d'això va néixer tot el que estem gaudint enguany. Parlem també, però o sigui, a mi una cosa que m'interessa perquè, efectivament, com has dit, per arribar al nivell actual, on tenim entre altres coses un Llevant que, com dius, ha guanyat Copes del Rei, etc. També el València arribar a unes semifinals, etc. O una final, no? De Copa. A la final davant l'Sporting de Huelva i no va ser capaç de vèncer aquest partit. Correcte. Per arribar a això, efectivament, fa falta uns pioners. I a mi, aquesta imatge de, pues, de ton pare, no? De José Ibáñez, etc., aquesta gent, o sigui, en quin moment veuen que és que hi ha una necessitat a cobrir? Pues, mira, la situació era molt més quotidiana de lo que la gent se pot pensar. Sempre que se parla de, per exemple, l'origen del València Club de Futbol com a institució, se li ha otorgat solemnitat en el pas de les dècades, però a la fi era un grup d'amics que se va ajuntar en un bar i van decidir crear un club de futbol. En el cas de el futbol femení en la ciutat de València, Pepe Ibáñez era un directiu de la federació, al mateix temps era el propietari de la Taverna Che en el carrer Antic Regne de València. Mon pare era entrenador d'una llista bastant important d'equips. En el cas de Merchina sempre havia tingut eixa relació en els equips, en les xiques que volien entrenar, perquè recordem que les xiques en l'any 87-88, les que volien jugar havien de fer-ho en homes, en equips d'homes, a més que les categories de formació no estaven tan segmentades com ara mateix, i trobàvem exemples de xiquetes de 14-15 anys jugant al futbol en homes de 17-18-19. Era una situació un poquet estranya, però a la fi els quatre se van juntar, gent de federació se va juntar, i les xiques els van demanar ajuda per a organitzar-se, perquè a la fi el que feia falta en aquest moment i era organització. Les ganes les posaven les xiques, això no feia falta, però sí que feia falta organització, coordinació, trobar un lloc per a entrenar, trobar un lloc per a la compra de material esportiu, adaptar també un poquet la situació, perquè les condicions econòmiques eren molt precàries i no era gens senzill traure, per exemple, botes per a jugar, jocs per on dutxar-se, vestuaris. Tot això, la part logística de la coordinació i l'organització va ser el que Pepe, Merchina, Berna, mon pare, van ajudar moltíssim a les xiquetes. Però elles jo crec que són les verdaderes heroïnes d'esta història. A la fi, les figures que hem comentat són figures importants, però secundàries si comparem la rellevància de les xiques, perquè eren elles les que tenien unes ganes tremendes de jugar, de demostrar, de gaudir de l'esport, i en eixa empenta i eixes ganes van derribar tots els murs que n'hi havia en eixos moments, no només a nivell logístic i a nivell esportiu, sinó també a nivell dels prejuïcis de la societat, perquè en eixe moment no estava gens ben vist veure a dones jugant a futbol, i això és la realitat, i hi ha que contar perquè era aixina. Afortunadament la societat evoluciona i 30-35 anys després pues, la situació és molt diferent. Això és, diguem que no n'hi ha cap història, entre cometes, darrere de la història, simplement hi havia una necessitat que cada volta més xiques estaven interessades en jugar a futbol i la federació va tindre que adaptar-se a aquesta nova situació. Sí, no només la federació, hem parlat abans dels primers equips, d'eixe Sant Vicente també i la seva rellevància, era un poquet la realitat tractant d'obrir-se pas, en el cas de les xiques volien jugar, i només els individus dels que estic parlant van fer el que estava al seu abast per ajudar-les en la seva reivindicació. Jo crec que
era qüestió de temps que s'imposara l'esport femení, o almenys que trobara un xicotet joc al principi de la seva història, i ja després ha anat creixent i cobrant més rellevància, però jo crec que això és una trajectòria normal i lògica també el creixement. Després, tenint en compte la gran quantitat de xiquetes, de dones que n'hi ha en la comunitat, que li agrada el futbol, li agrada l'esport, volen gaudir també del futbol, jo crec que era normal el creixement, però sí que de veres que el primer pas sempre és el més complicat de donar. Anem a deixar aquesta història així, crec que és molt interessant, òbviament. Anem a centrar-nos un poc, no, en la teva biografia, com molt bé has dit. Tu vas estudiar en la Universitat de València i crec que has dit que era el 2004-2005 quan pegues el vot, primer suposa que a lo que isquera i després ja com a llicenciat intentant beques i lo que fora. Sí, a veure, en 2004 vaig encetar els 5 anys de carrera, perquè en aquest moment encara no estava el nou pla d'estudis, però eren 5 anys de carrera, vaig compaginar tant de comunicació audiovisual com a periodisme, ja en el segon cicle ja només per qüestió de temps, perquè jo ja estava treballant pràcticament des del primer segon any de carrera, que això la gent se pensa que no se pot fer. A veure, jo sempre dono el mateix consell als estudiants de periodisme. No has d'esperar que t'arribi l'oportunitat. Has d'eixir al carrer a tractar de trobar-la tu. I jo me'n recordo que en primer de carrera només portava un parell de mesos en la facultat i en Blasco Ibáñez. Jo ja estava tirant currículums, tractant de, no sé, de trobar pràctiques, trobar algun lloc en el qual tindre l'opció de ser becari, i vaig tindre la sort de que mon pare en aquest moment estava anant a les tertúlies de LP Ràdio a parlar del Llevant Unió Esportiva. I jo vaig tindre la sort de que vaig acompanyar-lo en record d'octubre, novembre, l'any 2004, i vaig coincidir en el director en aquest moment, en la gent d'esports i tal, i li vaig dir, mira, sóc un estudiant de periodisme i tal, m'agrada molt això, ah, pues si t'agrada això, si vols vindre caps de setmana, o en l'estiu, o en els ponts, o en festius, o quan siga, i vas a aprendre, tens la possibilitat d'aprendre coses, no? de tractar de millorar habilitats teues, no sé, sempre feina sí que n'hi havia. I per això vaig començar així, no? com tot el món, des de lo més bàsic fins a poquet, pues, anar guanyant en experiència i en confiança, fent poquet a poquet també micro, i d'ahí pues, l'evolució. Me'n recordo que el primer any encara estava en la carrera, però ja feia les pràctiques, i ja eixe estiu, en 2005, ja vaig estar en un locutor boníssim i un gran tipus com és Vicent Zamora, que està treballant en Madrid, una veu meravellosa i un tio fantàstic. Vaig ser el presentador d'estiu del programa Abierto a Mediodía, que està presentat per Ramon Palomar, i a partir d'eixe estiu de 2005 ja vaig ser col·laborador de Palomar, col·laborador d'un parell més de programes i també dels esports. En 2006 mon pare va faltar per una enfermetat i la casualitat va tindre lloc en aquest moment quan vaig tindre l'opció de començar a treballar de micro inalàmbric per a les retransmissions de LP Ràdio en Quique Mateu. Em recordo que temporada 2006-2007 ja vaig començar a viatjar per tota Espanya per a fer els partits només del València, després també del Llevant, també de València Bàsquet, i d'ahí any i mig, 2 anys, i ja en l'any 2008 vaig ser el director de retransmissions, me van anomenar director de retransmissions, per a fer tots els partits, però en aquest cas ja des de l'estudi. Me ho vaig passar molt bé, 3 o 4 anys, viatjant per tota Espanya, però ja després pues, vaig guanyar responsabilitat i pes en la emissora, però perdre un poquet d'eixa llibertat, no? de viatjar per tots els camps de primera i segona divisió. Però jo estava contentíssim perquè en 2008 no havia encara terminat la carrera, tenia 21 anys i ja estava de director de retransmissions. Per això te dic que a la fi va ser un cúmul de casualitats, sí que és de veres que
que vaig invertir moltíssim temps en aprendre i en tractar de millorar en totes les meues mancances i en totes les, no sé, quan ets jove, la confiança, la seguretat al parlar no és la mateixa que quan portes 15 anys. Però sí, jo crec que a la fi, li dic sempre el mateix als xiquets, no has de aguardar en la teua casa que l'oportunitat es presente ella soles. Has de tractar de trobar-la i mira, si tens un poquet de sort, a la fi, pues mira, les coses a la fi sí que ixen. I, diguem, t'assentes en esta feina, crec que és l'any 2008, que és l'any de Koeman. Sí, sí, va ser. A veure, afortunadament no vaig tindre la mala fortuna de fer partits, fer retransmissions com a director amb Koeman en la banqueta, però sí que en recorde, per exemple, que la temporada de Quique i després l'arribada de Koeman i la temporada en la que el València està molt a prop de segona divisió, jo estava tant de micro inalàmbric del València com del Llevant com de València Bàsquet. Jo viatjava molt i, a més, vaig fer un parell de partits per a Punto Radio a nivell nacional i me'n recorde precisament perquè un dels primers partits que vaig fer va ser en abril, finals d'abril, principis de maig de l'any 2008, un partit en el que ja, evidentment, no estava Ronald Koeman, estava Boro, i el València s'enfrontava a Osasuna en Mestalla a només 2 punts del descens. Un partit crític, un partit en el que jo vaig veure de front als aficionats en por en la seva mirada, i un partit que, feliçment per a tots, va finalitzar en un 3-0 inapel·lable per al València, entre altres coses perquè Ricardo, el porter d'Osasuna, va fer una falta en el minut 2 o minut 3, targeta roja, penalt a favor del València, gol de Villa, 1-0, 10 homes d'Osasuna, i el partit ja se ficava molt bé per al quadre local. Però eixe dia jo vaig patir moltíssim, també els aficionats varen patir moltíssim. I eixa temporada que parlava el Francesc era la temporada d'Unai, la temporada que vas començar en una victòria en Mestalla, crec que guanya València 2-0, i després la Supercopa, la tornada se juga en el Bernabéu, i el València perd 4-1 davant del Real Madrid en 9 futbolistes. Eixe era el meu segon partit, i jo estava desolat, estava afonadíssim, perquè estava tot de cara, i mira, a la fi, el València, aquell València de anada i tornada d'Unai Emery, pues jo vaig conèixer el seu primer exemple, trist exemple, en eixe segon partit en el Bernabéu. L'equip menys bronco i copero de la història del València, sí, segurament. Sí, era jo vaig tenir una relació d'amor-odi en Unai Emery com a entrenador, no parla a nivell personal, a mi és un tio que me cau fenomenal, però jo, clar, com he sempre gaudit un poquet d'eixa perspectiva d'entrenador en la meua casa, en la meua joventut, jo parlava en Unai i jo no podia comprendre com era possible plantejar sempre partits tan oberts, de marcadors absolutament bojos, com aquell Werder Bremen 4, València 4 de l'Europa League. A mi m'agrada el bon futbol, el futbol bonico, però marcadors de voleibol no són el meu, saps? I en un any sí que de veres que se donaven massa sovint. Per això van tindre en el seu moment els nostres piques dialèctics, però sí que és de veres que a la fi Unai Emery, a banda d'aquesta primera temporada que no va ser massa bona i que va terminar amb l'equip sext en la classificació, després va encadenar 3 classificacions consecutives com a tercer en la Lliga, i això és un mèrit que jo no li vaig a negar. De fet, bé, tenint en compte com ha sigut la dècada del 2010, se l'ha trobat a faltar moltes voltes. Sí, jo crec que sí. Jo crec que tenint en compte un poquet l'actualitat del València, sí que és de veres que en perspectiva el temps li dona més vàlua a aquests tercers jocs, però també és de veres que la plantilla del València en aquestes temporades era molt millor que la d'enguany. Però sí, jo crec que la estabilitat que n'hi havia en aquest moment... N'hi ha moltíssims aficionats que critiquen
de manera furibunda a Manolo Llorente, però en el meu cas, i mira que jo li vaig criticar també en el seu moment, i encara avui, perquè no va fer totes les coses bé, però sí que és de veres que va estabilitzar un vaixell que s'afonava. Anem a recordar que en Juan Soler en el seu moment la crisi econòmica de València era terrible i el colp era demolidor. Estem parlant de més de 500 milions de deuda. Va arribar Manolo Llorente després d'eixe any estrany de Soriano com a president, les parcel·les que estaven venudes en 15 dies i tal, després no se van vendre, no n'hi havia diners per a pagar el jugador, les fitxes, molt similar al que ha passat en guany, per cert, i l'estadi del Nou Mestalla se va parar en febrer de 2009, i sí que és de veres que va ser una temporada convulsa i això va afectar la trajectòria de l'equip, i per això jo crec que l'equip no aconseguís un quart lloc o un tercer lloc o entrar en Champions, però l'arribada de Llorente sí que va donar un poquet més de calma, de tranquil·litat, tenia molt clar com gestionar, una gestió de mínims, de no gastar més de lo que tenies, sí, feia falta vendre un jugador gran o dos en cada estiu per a equilibrar els comptes, però el fet és que la deuda se va reduir. Això són números i estan ahí les memòries anuals. I torne a dir, jo he criticat a Manuel Llorente moltíssim, però és que els números i la realitat i els fets objectius tampoc se poden amagar. Per això et dic que jo tiré a faltar no la presidència de Llorente o la presidència de Soler, no, jo tiré a faltar més o menys l'estabilitat i la tranquil·litat que n'hi havia en aquestes primeres temporades, des de 2009 fins a 2012-2013, que va ser el canvi, Llorente després s'enganya, tria Pellegrino, se fica nerviós, tira Pellegrino després d'un partit davant la Reial Societat. En la meva opinió, no hauria d'haver acomiadat a Pellegrino. Després arriba Valverde fa un bon treball, Valverde no vol renovar, i ja va començar de nou la roda, no? A girar la inestabilitat. Jo crec que el problema del València és la inestabilitat. En el moment en el que el vaixell s'estabilitza, quasi sempre, tant el club com l'equip esportiu sí que trauen bons resultats. Després ja vindria, si no me recordo malament, Pizzi, Jukic i tot això, sí. Sí, Jukic primer. Jukic el signa, si no m'equivoque, Amadeu Salvo en l'estiu de 2013, i l'acomiaden, crec que no arriba ni a novembre, acomiaden a Jukic i també a Braulio, que era el director esportiu, incrementa la seva quota de poder Rufete, que havia aterrat ese mateix estiu de 2013, i és quan se fitxa a Juan Antonio Pizzi, en aquella famosa imatge, el meme, la foto, no?, del seu tratge, que estava un poquet, un parell de talles per damunt de la seva. I a la fi Pizzi, pues, bueno, va concloure la temporada, no va ser possible, per exemple, entrar en eixa final d'Europa League, però per a mi va fer un bon treball. Què passa? Que, bueno, que ja està el procés de venda per ahí, i que, bueno, que Amadeu Salvo, a instàncies de Peter Lim, pues va optar per acomiadar a Pizzi i per triar en un Espíritu Santo. Tornem a la teva trajectòria. Tu de les províncies votes al Sillas Gol, que és mediterrània, no? Sí, a veure, sempre una de les coses bones del periodisme és que te dona la possibilitat de fer diferents coses en diferents plataformes. Jo vaig estar compatibilitzant lp.radio i les províncies un parell de temporades. Jo treballava molt de tant en quant en el periòdic fent pàgines com a reforç per als caps de setmana. Però jo principalment feia retransmissions i el programa diari a migdia en Punto Radio. En el moment en el que Punto Radio tanca, que és en l'any 2013, a principis de 2013, immediatament, al poquet temps, ja estava en marxa Sillas Gol, Nacho Cotino, un tio al que jo vull moltíssim i admire moltíssim, pues decidís cridar-me de forma habitual per anar a les tertúlies en Mediterráneo Televisió. També en aquella època em recordo que vaig estar un parell de temporades anant per les nits a la taula, setmanalment, a la taula esportiva de Radio 9, abans de que Radio 9 fora tancada. I ja després enllacem amb els dos anys que vaig passar en gestionar ràdio, que va ser també una experiència molt bonica, fent el mateix que estava fent en Punto Radio, que eren retransmissions esportives,
Però sí, va ser l'any o els dos anys de més convulsió, 2013-2014, que va ser la temporada de Salvo i de Rufete i de l'inici del procés de venda, i després la 2014-2015 que va ser una temporada, bueno, esportivament molt bona, perquè l'equip va ficar-se ahí quart en jocs de Champions, però tot el món ja sap el que va passar, no? Les picabaralles dins del club, la guerra freda entre Rufete i Nuno, el fitxatge de Rodrigo Cayo en maig de 2015, Meriton començant a fer-li les seues, Amadeo Salvo que se'n va, Ayala que se'n va, Rufete que se'n va, a la Fierro Rodrigo Cayo no se signa, arriba Leijun. Bueno, pues el mateix dia que Amadeo Salvo se'n va anar i que Leijun va arribar com a presidenta del València, que va ser 1 de juliol de 2015, va ser el dia en el que jo ja, que estava un poquet cremat també, no?, de fer sempre el mateix, particularment 10 anys, una dècada sencera, jo volia canviar un poquet la meva trajectòria, el meu perfil i fer coses diferents. I per això el 1 de juliol de 2015 me vaig deixar la ràdio. Jo pensava que definitivament, però el que hem dit abans, que sempre la vida té formes molt curioses, no?, d'encarrilar-te de nou en el que sempre t'agrada fer. I de fet és això, o sigui, dins de la ràdio tu també has tocat quasi tots els palos, això és pegar un bot en el temps, però vaja, el teu projecte més personal és el de Veus FC, bueno, Veus FC, que era Veus del Centenari. Sí. Estem pegant un bot en el temps, però explica'l, que és una cosa molt bonica. Sí, a veure, com t'he dit, jo en 2015 la meva intenció era deixar un poquet a banda el periodisme i dedicar-me a la docència, perquè jo soc professor també, vaig traure'm el màster de professor de secundària i batxiller, però només portava un parell de mesos fent la meva feina nova i me va arribar una proposta d'un grup de pares que eren molt aficionats del futbol base, però se trobaven en que no n'hi havia un mitjà de comunicació fent la cobertura apropiada o adequada per a els seus interessos. I per això no em recordo exactament com va sorgir l'opció, però bueno, me recordo una reunió que vaig tindre en els tres pares de fills que jugaven en escoles de futbol base i me vaig fer la proposta de ser el director d'Esport Base, que és un mitjà de comunicació només focalitzat en l'esport base de tota la comunitat. I en aquest moment, pues bueno, jo volia deixar-me el periodisme a banda i el periodisme me va agarrar pel coll i me va, no sé, ficar de nou en el candelero, que se diu. Va passar el temps, el projecte va créixer i la meua segona activitat, que era la de professor d'anglès, me va posar en contacte també amb companys periodistes de fora d'Espanya en un moment en què la Lliga precisament estava tractant d'ampliar les seues fronteres. Els continguts d'informació en anglès cada vegada estaven més demanats i vaig començar a col·laborar en un parell de mitjans, també de manera habitual en la Lliga Televisió. Vaig rebre una cridada des de Londres d'un company, David Garrido, que treballa en Sky Sports, que anava a muntar un projecte nou que es deia la Lliga Lowdown, per a parlar de, bueno, sempre de la Lliga, però en aquest sabor que només poden afegir als comentaris la gent que és espanyola d'ací. Tenim delegació i personal en Madrid, gent en Barcelona, i en aquell cas la persona per a la Comunitat Valenciana era això, per a parlar de Llevant, de València i, òbviament, del Villarreal i ara mateix de l'Elx també. I filant uns temes en altres, pues mai vaig deixar l'actualitat del València perquè anava a Sillas Gol, anava a tertúlies, feia les col·laboracions en anglès, en mitjans anglesos, estava en Esport Base també parlant moltíssim de l'Acadèmia del València Club de Futbol. I en aquest moment, quan estàvem a mitjans de agost 2018, estava el centenari del València a 9-10 mesos de vista i jo volia fer algo també al voltant d'una fita que no només és històrica, és una fita que no n'hi haurà una altra igual. En 100 anys ni tu ni jo estarem així. Per això estava pensant en alguna iniciativa capaç d'honrar i de donar testimoni, no?, de la importància que el València ha tingut per a tantes i tantes persones,
i se me va córrer la idea de Veus del Centenari, que va ser un projecte personal amb només una persona darrere, que va ser jo, que tenia les idees a nivell de producció. Jo viatjava amunt i avall per tota Espanya per a fer les entrevistes, per a fer, més que entrevistes, xerrades en protagonistes, aficionats, futbolistes, exfutbolistes, òbviament, exentrenadors, directius, penyistes, gent de l'entorn del València que no sempre tenen lloc en els mitjans tradicionals o en els programes de migdia, que només tenen una hora, hora i mitja. Sempre hi ha temps limitat. La ràdio, que a mi m'agrada tantíssim, sempre té aquesta limitació temporal que el format podcast se vota directament, perquè el podcast tu pots ajustar la duració a lo que més t'agrade o lo que la conversa demane. Si una xerrada és intensa, entretinguda i només dura 60 minuts o 70 minuts, fenomenal. Però si la xerrada és fantàstica i portes hora i mitja parlant, per què has de tallar? I la quantitat de coses que se queden per dir. Per això dic que el format podcast sempre és molt més agraït per a una idea d'aquest tipus. Vaig començar en agost de 2018 i me vaig passar una temporada gaudint com un xiquet. Un programa molt personal, perquè jo tinc una visió molt personal del València, del valencianisme, de ser aficionat, com a 20 anys, 21 anys porto ja de soci i de abonat, i la meva visió és eixa. Altra gent, una altra més populista, jo crec, com és, jo tracte de ser més fred, de ser més analític en la història, en la perspectiva històrica, en els fets que ens han fet arribar al moment actual. I per això, poquet a poquet, vaig anar reclutant col·laboradors, vaig anar demanant entrevistes que jo pensava que mai anava a fer. No sé, arribarem al programa 10 i de repent vaig pensar, oye, per què no creuem a Fernando Gómez en antena amb Mario Alberto Kempes? Pues me'n vaig anar al Cira, que estava Fernando allí treballant, i varen gravar un programa meravellós en Fernando Gómez i Mario Kempes parlant al mateix temps, un amb l'altre, un entrevistant a l'altre, contant anècdotes, una cosa meravellosa. En eixa temporada inicial del projecte, que va ser la temporada 2018-2019, temporada dividida en dos, perquè ara te conté la segona meitat, i és que eixe projecte era meu i jo penjava els podcasts en el meu compte d'iVoox. No n'hi havia cap retribució darrere. A més, aquest programa me costava molts diners, perquè jo vaig adquirir, comprar els equips, els micros, la gravadora, tot això, els cables, tot això el vaig posar de la meva butxaca. I en un moment concret, que crec que va ser el primer mes, segon mes de 2019, s'apropava la fita del centenari en el mes de març, i vaig rebre la cridada de Rafa Lupión, de Plaza Ràdio. Estaven molt interessats en el format, creien moltíssim en aquest tipus de contingut i eixa vessant del valencianisme, i vam arribar a un acord per a portar Veus del Centenari a Plaza Ràdio. I aquesta va ser la segona temporada, que va encetar-se precisament en el dia del centenari, en el 18 de març de 2019, i ja des d'ahir fins al final, bueno, van fer programes fantàstics, per exemple, un me'n recorde meravellós el dia del partit de Llegendes en Mestalla, en moltíssimes veus diferents d'exfutbolistes, contant la emoció d'eixe dia, contant un poquet el partit de veterans, una cosa fantàstica, i també, per exemple, xerrades en Pipo Baraja, Vicente i Mista al mateix temps, Fernando Giner, i bueno, un projecte que jo no sabia de veure si tindria carrete si tindria fil per a 10 programes. Vam arribar al 20, al 30, i dic, bueno, anem a arribar a 50, i vam fer 50 programes, i en aquest moment, en el estiu de 2019, me van proposar, oye, i què te pareix si continuem, perquè el programa a la gent li agrada i tal, té un seguiment, té uns followers i tal, pues li canviem el nom, bategem de nou l'espai com a Veus FC, que és en homenatge al València Football Club, que va ser el primer nom que va tindre el València en 1909, i des de l'estiu passat, pues ahí estem, portem 108 programes a fecha d'avui,
I ja veurem. Jo ara mateix no sé si el programa durarà un any, cinc, deu, tota la vida, no tinc ni idea. Perquè només depèn de l'originalitat i de trobar veus interessants per a sentir els seus testimonis en primera persona a nivell aficionat, a nivell exfutbolista. Jo crec que n'hi ha moltíssima història del València que val la pena no només recuperar, sinó també preservar, perquè un dels avantatges de fer aquestes entrevistes és que quan tu graves l'entrevista, aquesta entrevista ja queda per a sempre. I el to de les converses i de les xerrades sempre és un to de perspectiva històrica, de memòria i de fixar tot el que va ocórrer, l'experiència del convidat, de les veus que participen en cada un dels programes, i això ja queda guardat per a sempre i registrat per a sempre. I poquet a poquet anem fent camí, no? Anem fent camí i recollint testimonis, i jo crec que estem ja a camí del 250-260 convidats, que per a ser un projecte personal d'una persona, un programa per setmana, pues no està malament. No està gens malament, ja esteu en la tercera temporada, i vaja, és com ho has dit, que jo m'he sentit molt identificat per tot el que contes, perquè és la il·lusió de fer el que t'avellix, que és sentar-te en una persona que té coses a dir i que te conte tot el que té a dir, que és el que has dit, te pot donar per a un programa de 60, te pot donar per a dos programes o te pot donar per al que sí, per això dure. Te dic que el format jo crec que és molt important també, no només perquè és molt còmode per als aficionats, la possibilitat de sentir un programa sempre a la teua disposició, no? Quan tu vulguis, de la manera que vulguis, en el cotxe, en el teu mòbil, a casa, en l'ordinador, no. També és el fet de que com no tens pressa, com no hi ha urgència per atraure el gran titular del convidat, com no tens cap tipus de pressió en aquest sentit, són converses molt relaxades, i en aquesta relaxació és quan la gent normalment es solta un poquet més i és més oberta, més empàtica, pot parlar amb més confiança, i també que tot el món sap que cap dels programes que he fet en Veus FC i en Veus del Centenari ha sigut pensant en la polèmica o segur que este tio diu coses o... No, jo sempre, a més, he tractat de donar veu a gent molt, molt diferent, perspectives molt, molt diferents del valencianisme, a nivell d'aficionat, a nivell d'exfutbolistes, exfutbolistes que, per exemple, no se podien ni veure en el camp. Tu sents parlar als dos per bandes diferents i a la fi te trobes en que tenen moltíssims punts en comú. Per això et dic que a la fi el valencianisme és un sentiment passional, sí que és de veres, però que té tanta amplitud i pot abarcar tantíssims punts de vista, que per això m'apena moltíssim la realitat avui en dia i un poquet de la situació de l'entorn, de tanta crispació, perquè jo crec que a la fi hi ha moltíssimes més coses que unixen als aficionats que coses que els separen. I jo crec que aquesta mentalitat o aquest estil, aquest fer cultura de club, que m'agrada dir en el programa, és una via, una ferramenta per tractar d'unir i trobar una unió per a tots els punts de vista i totes les vessants del valencianisme, en lloc de tractar de dividir o fer programes agressius, programes agres, programes polèmics, perquè això no és el que m'agrada, perquè jo no sóc així i per això el contingut que m'agrada fer pues no és així. I de fet és que el titular, la polèmica, no cal buscar-la, perquè si poses un micròfon a una persona que sap del que està parlant i que té la perspectiva del temps, els titulars te'ls dona, és que apareixen a soles. Sí, normalment quan el protagonista està còmode, i jo sempre tracte de que els convidats estiguen en el seu entorn, per exemple, jo faig una cosa que no és molt habitual tampoc en un programa no només radiofònic, sinó també en format podcast, que és que jo me desplace al lloc a on el convidat me viu. Si n'hi ha que anar, com fa unes setmanes, a Onda per entrevistar a Enrique Saura, una llegenda del València, jo agarro el cotxe i me'n vaig cap allà i parle en Saura i en un parell d'aficionats de Onda, que sí que és Castelló, que n'hi ha molt d'orellut, i jo envio un abraç molt gran als meus amics de Castelló, però també n'hi ha molts valencianistes, i valencianistes dels que senten el ferro. Si jo he de parlar, per exemple, un exemple molt, molt cèlebre, en Santi Cañizares, que té una agenda prou plena,
jo me fique a la seva disposició per a tractar de quadrar horaris, calendaris, i mira, si dona la casualitat de que arriba a Canyete, se senta en la taula amb mi, se posa a parlar, i en lloc d'una hora, hora i quart, hora i mitja, te passes 2 hores i mitja parlant, pues fenomenal, talles el programa per dos i fas un 2x1. Però sents les seues reflexions sense pressa, sense pressió, estan còmode, estan a gust i diguent lo que pensa. Perquè per a fer entrevistes on la gent diu lo políticament correcte o diu coses per a quedar bé, jo crec que ja n'hi ha moltíssimes plataformes i moltíssimes oportunitats. I per això és un poquet la peculiaritat d'un programa que no és ni millor ni pitjor que altres, però és un programa diferent en el que les nostres prioritats són molt diferents a l'actualitat, a donar notícies o a, com has dit abans, Francesc, a tractar de trobar eixa polèmica o eixe gran titular. I la recompensa és també el reconeixement del públic quan venen estos premis d'Ivox, que sempre esteu ahí. Sí, bueno, jo crec que ha canviat també això. L'any passat va ser un poquet diferent. L'any passat els premis només estaven tancats, entre cometes, a podcasts en format pur, podcasts, que és el cas de BUSCC. És un programa que s'emet exclusivament en podcast, però ja després, parle d'un dia després o per la nit, que és el que està ocorregent en la temporada d'enguany, se fa una versió reduïda en versió radiofònica. Però per això dic que BUSCC és un podcast i molt orgullós de ser-ho. Enguany els premis han canviat, enguany és de veres que grans emissores i moltíssims programes de ràdio pues, han decidit que, ah, mira, és que el meu programa, sí, se met en la ràdio, però bueno, després se fa en podcast també. Bueno, això ja és un programa radiofònic, no és un programa en podcast. Per això dic que enguany el canvi de les normes d'Evox, que jo també el comprenc, perquè ells el que volen és més repercussió i trobem més repercussió en programes radiofònics i no en programes de podcast, pues han decidit obrir un poquet l'abanic i han entrat una barbaritat de programes nous que tenien ja audiències molt grans al estar sent emesos en ràdios i per això enguany no n'hi ha hagut tanta sort com l'any passat, però mira, l'any passat vam estar ahí sent un programa nou, desconegut, vam estar en la lluita fins a l'últim moment amb els companys de Jornada Perfecta que porten molts anys fent un podcast dedicat al Comuni, al Biwenger i tal, i té un seguiment molt gran en tota Espanya, però la dada ahir, Francesc, és que jo només vaig assabentar-me de que BUC del Centenari estava nominat als premis quan només faltaven 6 hores per a la fi de les votacions. I en 6 hores els aficionats del València van fer una feina i una tasca monumental votant, recolzant el programa, dient un poquet lo bo que els pareixia i lo moltíssim que els havia agradat. I jo per això jo crec que estic més content per aquest tipus de reconeixement que si després vas a Madrid, com va ser el nostre cas, i quedes finalista, quedes segon. Això a la fi és un detallet. Lo important és que aquest reconeixement és un reconeixement que saps que és de cor perquè no som un programa creat per a les masses. Som un programa underground des del primer dia. El estil del programa, la forma de presentar-se, la forma d'idear-se, d'editar-se, de pensar els protagonistes, de ser itinerants i de viatjar en els equips tècnics per tot arreu, per tota la comunitat, per tota Espanya també, anar a Madrid, anar a tots els puestos per a gravar en directe cara a cara a protagonistes, tot això és un programa de guerrilles i que aquest tipus de contingut, aquest tipus de podcast, de cultura de club, de honrar la memòria del club, de fer història, de fer memòria, tinga aquest tipus de recolzament, que després és el recolzament que no té visibilitat, perquè jo, a més, soc molt conscient, els oients de BUSCC no són oients que bramen en xarxes socials o que siguen molt participatius, no, és un tom més reposat, és un tom més paregut a com m'agrada a mi viure el València. I és un to, òbviament, amb menys repercussió pública. Però això des del primer dia està claríssim
i mai ha sigut una contingència, un problema per a nosaltres. A l'inrevés, jo crec que tenim una base d'oients molt fidel, molt, molt fidel, i a mi, de veres, me donen igual que siguin 1.000, 10.000, 5.000, 20.000, si són més, fenomenal, però els que són, lo important és que siguin bons. És una bona reflexió per a tancar el teu repàs al podcast, que és excel·lent. Abans de tancar el programa, sí que hi ha una sèrie de cosetes que voldria preguntar-te, perquè has fet un repàs prou bo dels mitjans on has treballat en els últims temps, però quan parles de tota la cosa, de tota la teva tasca que has fet en anglès a nivell internacional, t'has deixat el que n'hi ha a Sud-àfrica, que mai m'ha quedat clara, i com acabes tu col·laborant en un mitjà de Sud-àfrica? Bueno, a veure, és molt senzill. Com t'he contat abans, la Liga Lowdown va ser un projecte que el meu amic i company David Garrido, que és mig anglès i mig colombià i aficionat del València, que és una situació supercuriosa, un dia li vaig a fer un programa de Veus FC a d'ell per a que conega un poquet la perspectiva d'un periodista super reconegut i molt reputat en Regne Unit, que ha sigut la cara visible de la Lliga a nivell televisiu molts anys en Regne Unit, en la Gran Bretanya, i que fa 3 anys, producte d'un canvi important en els drets televisius que van passar a possessió de Eleven Sports, després d'haver sigut propietat de Sky Sports durant, jo crec que va ser més d'una dècada, i Eleven Sports va adquirir els drets, però David no volia deslligar-se per complet de la seva tasca, de la seva feina, de la seva passió, que era el futbol espanyol i la Lliga. I per això va crear una plataforma que es diu La Liga Lowdown, que parla en anglès, tuitea en anglès, té una pàgina web fantàstica, com un hub que se diu en continguts, un podcast setmanal repassant la jornada de Lliga, podcast a mitja setmana que són especials atemporals parlant de grans figures del futbol espanyol, parlant de, del València clàssic, del doblet, parlant de Ronaldinho en el Barça, parlant del Madrid dels Galàcticos, parlant del Villarreal que quasi va estar a punt de guanyar una UEFA, parlant de temes més atemporals. I aquest projecte va encetar-se al principi de 2018 i aquest projecte ha anat incrementant la seva repercussió, incrementant el seu seguiment i també incrementant el seu nombre de partners, no? d'empreses col·laboradores que demanen els nostres serveis com a experts analistes de la Lliga, perquè no és el mateix que un periodista anglès des de Londres faça un anàlisi d'un València-Real Madrid que me criden a mi o que criden a qualsevol altre company de Madrid, per exemple, per a parlar des d'ací, des de València, de lo que ha sigut un València-Madrid, que en condicions normals jo haguera vist des de Mestalla, ara no per la pandèmia, però en condicions normals sempre estem presents en els camps de primera divisió. El que preguntaves de Supersport, que és la emissora que n'hi ha en Sud-àfrica, emissora no, televisió. Supersport és l'equivalent al Movistar Plus d'allí. És la televisió que té el 90% dels drets esportius en Sud-àfrica. Parlem de la Lliga, parlem del Calcio, la Sèrie A, parlem de la Premier League, parlem de tot el rugby, tot el cricket, absolutament tot. Pràcticament tot el contingut esportiu en Sud-àfrica és propietat de Supersport. I d'ells van tractar de trobar un proveïdor de serveis, que va ser en aquest cas la Liga Lowdown, per a facilitar la informació in situ, des del terreny de la Lliga. I per això aquesta col·laboració se va encetar fa any i mig, i és el temps que portem col·laborant en Supersport, sempre setmanalment. Hi ha un programa que se fa els divendres per la vesprada i és molt curiós perquè els valors de producció francès d'una televisió que té molta pasta darrere, pues tenen estudis i platós gegants, tenen un video wall que és enorme, i sí que és molt curiós, pues, bueno, quan te fan la cridada per Skype o per Zoom o per qualsevol ferramenta de videollamada, veure la teua cara ahí tot gran enmig de l'estudi, pues, bueno, és una situació molt curiosa, però la gent que treballa allà és molt bona, molt professional, i bueno, és una altra plataforma també per a donar visibilitat no només
a la meua figura com a corresponsal, com a periodista, sinó també als equips valencians, perquè hi ha que reivindicar també que gràcies a iniciatives com la Liga Lowdown o a eixe interès que plataformes com Supersport o com la Liga Televisió o com qualsevol altre proveïdor de serveis tenen ara mateix en València, en Llevant, en Vila-real, tu estàs donant visibilitat en l'estranger als equips de la teua terra i no tant parlar de Barça i Madrid, perquè hi ha un precedent de principis de dècada de 2010, 2011, 2012, Guardiola, Mourinho, en aquesta època només se parlava de Barça i Madrid. I tindre la possibilitat, per exemple, de parlar l'altre dia de l'Elx en Sud-àfrica és una possibilitat meravellosa per a donar repercussió i visibilitat a un equip, en aquest cas, que va ascendir fa uns mesos, com és el cas de l'Elx, que és xicotet, però que aquesta visibilitat sí que és molt agraïda. No només en l'Elx, també en el Vila-real, també en el Llevant i, òbviament, en el València. Problema, per desgràcia, hi ha que parlar molt sovint de que en el València pues, els resultats esportius són els que són i, sobretot, que la gestió a nivell institucional pues, bueno, té moltes mancances i, en més d'una ocasió, he pensat quina llàstima tindré l'opció de parlar a nivell internacional del teu equip o d'un dels teus equips i anar de fer-ho malament perquè els que gestionen el club són molt roïns. Ja que parlem de gestió del club, una altra de les coses que apareixen per ahí que no m'acaben de quedar clares d'on ixen. Cricket Soccer Singapur 2017-2019. Això què és i què va passar ahir? Pues molt senzill. Va ser un periòdic de, curiosament, de Singapur. Curiosament, de Singapur, que van contactar amb mi a través d'un company en Estats Units i me demanaven un parell d'articles setmanals d'anàlisi un poquet en clau de la Lliga, dels equips de la Lliga, temes d'actualitat i demés. Jo vaig estar un parell d'anys col·laborant, una col·laboració que va finalitzar fa uns mesos, i ja està, una altra experiència, que jo crec que també és important, no només la possibilitat de parlar en anglès o de fer ràdio o podcast en anglès, sinó també escriure en anglès i tractar d'explicar les situacions que n'hi ha. Per exemple, en el seu moment, en Cricket Soccer vaig tindre l'opció de parlar de eixe reviscolament del Llevant a càrrec de Paco López, la victòria davant el Barça 5-4, jo què sé, setmanes de molta activitat en el Llevant i vaig tindre l'opció d'escriure al voltant d'això en Cricket Soccer. En qualsevol altre periòdic en idioma anglès que parla de la Lliga, els temes són sempre els mateixos. Madrid, si guanya o perd, Barça, si guanya o perd, i ara, en un poquet menys de rellevància, però també important, l'Atlètic de Madrid. La resta d'equips com que no tenen lloc. I bueno, va ser una experiència també molt bonica, m'ajudava també a practicar setmanalment a escriure en anglès i, bueno, experiències que també t'ajuden a ser millor professional, més complet en totes les seues vessants. Ja que estem parlant, no, sobretot dels tres equips que, diguem, no, ja són els grans de la Lliga, on ja no està el València, a Singapur saben què és això del València o...? A veure, és una situació molt curiosa perquè, per tot el que t'he comentat abans, jo tinc relació molt pròxima en un nombre important de corresponsals, periodistes, companys de premsa, no només en Singapur, també en Orient, en la zona oriental d'allí, en Xina, en llocs en els que la Lliga també té una repercussió molt important. Per desgràcia per al València i per al valencianisme, en Singapur només se parla de Barça i Madrid. Inclús d'Atleti no se parla res. El més important per a ells és Barça i Madrid. Què passa? Que quan se parla de València en els mitjans d'allí, que també és una situació molt particular perquè part dels mitjans singapuresos tenen accionariat de Meriton, sí? I per això, per exemple, en Straits Times no veureu mai una crítica directa a Peter Lim, perquè és accionista de l'empresa, però sí que és de veres que la visió que ells tenen de nosaltres està absolutament distorsionada per la distància i per totes les, com se diu al món dels ordinadors, el firewall, no? El cortafuegos en castellà. És la manera de tractar de que tota
la informació, tot el descontent que n'hi ha al voltant de Meriton Holdings per part de l'aficionat no arriba al propietari Peter Lim. Els mitjans de Singapur no vaig a dir que silencien la situació, però sí que és de veres que no parlen gens de la situació societària ara mateix, del desencant dels aficionats, tot això no troba espai en les pàgines dels periòdics. Per això, sempre que tinc l'opció de parlar en algun corresponsal, algun company allí, se queda flipat quan li conte i diu, no te puc creure el que me dius. I jo, sí, això és aixina. Així en Singapur no tenim eixa perspectiva. No, sí, ja ho sé, sí, soc superconscient d'això. I en més d'una ocasió també ha passat en corresponsals d'Estats Units o corresponsals de Regne Unit que igual fan una entrevista al president del València, Neil Murthy, o fan qualsevol reportatge al voltant del València. Després algú té la idea de recomanar parla en algun periodista local, tal, mira, este parla anglès, tal, parla en ell. I me fan un parell de consultes i el que jo li dic al company igual no té res a veure amb el to de la resta de reportatge. I ha fet un reportatge agiogràfic i superpositiu de com s'estan fent les coses i el València, que gran gestió, i de repente arriba un tio, en este cas jo, i li diu, oye, mira, és que la situació no és exactament esta. Te vaig a contar, mira, això. Li canvies un poquet el pas, però també hem de comptar en això, i si hem de ser rigorosos en la nostra feina, hem de dir el que passa i el que n'hi ha. No hem d'edulcorar la realitat i ni molt menys hem de mentir i donar informació incorrecta o dades incorrectes als companys que estan fent el millor treball dels que són capaços, però que igual no tenen accés a tota la informació perquè no són residents en València i perquè no estan al voltant de l'entorn que precisament el volta al club. Per tancar l'entrevista anem a parlar d'una anècdota, que és aquella entrevista que feu algú, o no va ser tu, no recordo de qui és, aquella de Athletic, i la famosa frase que acabaves traduint tu, crec que ve en un article de Plaza Deportiva, sí, i d'Ahí al Món, sí, sí. Allò dels funcionaris. Sí. Bueno, a veure, és molt curiós, precisament això és un exemple, no?, de lo que te acabo de contar. La entrevista de The Athletic en el València, el seu departament no de comunicació sinó el gabinet del president planteja la possibilitat a The Athletic, que és un mitjà molt jove però que està tenint una repercussió molt important perquè està fitxant alguns dels millors reporters i corresponsals que n'hi ha en la premsa escrita a nivell internacional, en anglès, òbviament. I no només parlen de futbol així en Europa, parlen també de soccer en Estats Units, de futbol americà, de moltes coses. Bueno, el company que fa el reportatge en The Athletic, no vaig a dir que és amic meu, però és conegut meu des de fa molts anys. ¿Vale? Va rebre la invitació del València, va ser convidat 3 dies així, crec, a la capital del Túria, li van fer el tour per Mestalla, a Neil Murthy li va donar una entrevista extensa, ampla, va poder parlar amb protagonistes, futbolistes, gent del club. Bueno, va tindre el que se diu en anglès accés total a tots els detalls de dins del club. I en el moment en el que se publica el reportatge, ell m'avisa i me diu, mira, vaig a treure un reportatge sobre el València, pega-li una ullada, i me dius, bueno, és el mateix dia de la publicació. I li pegué un ull i dic, el president ha dit això? I ell me diu, sí. Això està gravat? Perquè jo sé que sempre que n'hi ha una d'estes, el protagonista de torn diu, això és mentida, està mal traduït. Bueno, això està gravat? Sí, el tinc gravat. Perfecte. Jo agarro l'entrevista i faig la traducció, no una traducció 100% fidel, sinó, òbviament, una adaptació de lo que ha dit el president, sense canviar ni una coma. És una traducció, no vaig a dir tampoc modèlica, perquè jo no soc traductor professional, però, bueno, lo que se diu en un idioma, en un altre està claríssim. I sí que diu la famosa frase de que ells lo que volen és un entrenador funcionari en el sentit de que faça lo que ells demanen, i punt. Que no replique, que no li agrada discutir,
i que no vagi pel seu compte, només que faça el que el club i el propietari vol. I n'hi ha una altra que per a mi és encara més greu, que és la famosa frase de encara que un entrenador guanyi la Champions, si no ens fa cas, el dia següent estarà en el carrer. Faig la traducció, publiquem en Plaça Deportiva tot el detalls, no? Els detalls d'aquestes declaracions en Diatlètic, e immediatament el València reacciona, o més en el cas d'Anil Murti, que no, jo no sóc la seva persona favorita en el món, òbviament, perquè sempre que ha tractat de no enganyar, però sí disfressar la realitat en entrevistes o en reportatges d'aquest tipus, pues bueno, és el típic, com és el meu cas, o altre company que fa la traducció i diu, mestre, què estàs dient tu? Estàs parlant de coses que no tenen res a veure en el que de veres està passant. Per això el club va reaccionar i va traure, no me'n recordo si un comunicat desmentint el que havia dit, o Anil Murti va dir al dia següent o la mateixa vesprada va dir que estava mal traduït, i bueno, pues, no va ser la primera vegada. De fet, al mes i mig, Murti va tindre una intervenció prou desafortunada en la Junta d'Accionistes de l'any passat, de 2019, quan va dir la famosa frase de que ell no volia parlar ni de Mateu Alemán ni de Marcelino per a no desprestigiar els seus noms. En aquest moment, pues, òbviament, jo estava en la Junta, vaig ficar la frase textual i al dia següent el seu gabinet de comunicació o d'incomunicació va traure un altre comunicat oficial dient que tot això era mentira, que no havia dit això, i van penjar un vídeo en el tall en el que diu exactament paraula per paraula lo que havien escrit. Per això te dic que són situacions curioses que passen més sovint de lo que la gent se pensa, però a la que en el meu cas, per exemple, ja estic acostumadíssim. Per què? Perquè des del poder sempre se va tractar un poquet d'amagar les coses roïnes de qualsevol gestió, potencial només les boniques i aquell periodista o comunicador o qui siga que parle i fique el dit ahí en el ull i diga, mira, és que això que ha passat tal, sempre va ser l'enemic. Per això estic més que acostumat, perquè no ha sigut ni el primer president que desmentís un article, una traducció o el que siga, ni serà l'últim, segur, perquè això és, com se sol dir, és cíclic. I n'hi ha hagut presidents abans, i ara, després d'Anil Murti, segur, que bon, tinguen el desig d'amagar la realitat i no van a ser capaços de fer-ho, perquè a la fi la realitat només és una. Efectivament, després d'Anil Murti tindrem altres presidents. Esperem que siguin bons i que se vulguin el club. Paco, moltíssimes gràcies per haver estat així amb nosaltres. Hem viscut més de 100 anys i el València, sens dubte, sobreviurà a tot això. Sí, jo crec que el més positiu de tot és que mira que hi ha hagut intents de carregar-se el club, voluntaris e involuntaris, i el club és un autèntic supervivent. La institució, el València com a institució, jo crec, més, no només esportiva, sinó social, més rellevant de la comunitat valenciana, té una capacitat de supervivència, de resiliència, d'estar per damunt de totes les seues circumstàncies, per damunt dels resultats, per damunt dels seus propis dirigents, que bueno, la meva lectura és que si en Meriton, que són, i ho vaig a dir, primera opinió en aquest sentit que done, i l'última, per a mi són un desastre, han sigut un desastre des del primer dia i se n'aniran d'ací siguent un desastre, i el València va a sobreviure a Meriton. Jo no tinc cap dubte, per això jo crec que sí que és de veres que n'hi ha molts aficionats un poquet tristos, un poquet despagats, un poquet con la, amb la situació actual, però per a reviscolar un poc aquesta il·lusió i aquesta esperança, jo només he de remitir-me als fets. El València sempre ha tingut la capacitat de sobreviure a aquestes conjuntures, i després de Meriton no tinc cap dubte, i esperem que siga amb propietaris d'ací, de la comunitat valenciana, no tinc cap dubte que també ho va a seguir fent. Propietaris valencians o que se vulguin al club. Bueno, Paco, moltíssimes gràcies i una abraçada, que tens la porta oberta per a este programa sempre que vulguis. Bueno, pues un plaer parlar en vosaltres, com sempre, de forma
com hem dit abans, reposada i espero que hagi sigut interessant. Ja saps que a l'hora de parlar de nosaltres no és molt habitual, estem més acostumats a parlar d'altres persones i és de veres que jo me sent un poquet estrany quan me fan entrevistes a mi, perquè no és gens habitual, però bueno, m'ho ha passat molt bé i espero que no hagi sigut massa avorrit.